Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui és dilluns i els dilluns el que fem és conversar amb els polítics que tenen representació a l'Ajuntament de Mataró, amb els representants dels grups que tenen representació. Avui ens acompanya el senyor Sergi Morales, que és el cap del grup municipal d'En Comú Podem Mataró i membre de l'equip de govern, regidor d'Ocupació i Empresa. Molt bon dia, benvingut. Molt bon dia, Pep. Escolti'm, avui és l'última entrevista formal, diguéssim, d'aquest cicle que fem cada setmana amb representants dels partits de l'Ajuntament, perquè ja som a les portes de les eleccions municipals i llavors haurem d'interrompre aquesta tanda d'entrevistes. Ja vindran llavors especials, entrevistes especials, debats, tot el que pertoca. Però vaja, l'última, diguéssim, des d'aquest punt de vista que portem fent durant aquests anys. Bé, estem a final d'etapa, no? Estem al final d'un mandat que ha estat molt intens, no? I sempre és un plaer doncs, tenir aquesta oportunitat també de que els ciutadans ens puguin escoltar i puguem contestar a preguntes així en una entrevista més de tu a tu. Estem, com deia, al final d'aquest cicle polític, d'aquest mandat. Estem ja immersos, de fet, encara que no estem pròpiament en campanya electoral, però tots els partits estem ja en posició doncs, de precampanya, però molta activitat per explicar qui som, què volem fer, no? I per tant, doncs, també és un moment maco, no? Perquè és un moment també doncs, de poder fer balanç de la feina feta, de poder explicar a cadascú de nosaltres quins projectes tenim per la ciutat, de poder presentar els nostres equips i sotmetre'ns doncs, a l'avaluació de la ciutadania el que ens digui, el que decideixi la ciutadania el proper 28 de maig. Exacte, el dia 28 de maig sabrem què en pensa la ciutadania i quin vot diposita a les urnes dels diversos col·legis electorals. Diu, no estem en campanya pròpiament, oficialment, però sí en precampanya oficial, perquè el dia 4 d'abril, que es va publicar el decret de les eleccions, ja s'inicia aquell període que en diuen de precampanya, tot i que la precampanya oficiosament, podríem dir que comença molt abans, no? Perquè tothom va escalfar motors de cara a les eleccions municipals. Però escolti'm, abans d'entrar amb altres temes, i ja li preguntarem quan sigui el moment en les entrevistes que farem durant la campanya electoral, però així, a grosso modo, si vostè hagués de posar-se autonota, no? Diguéssim, aquest mandat en què han estan, cogovernant amb el PSC, què es posaria? Un aprovat, un notable, un excel·lent, un necessita millorar o un millora adequadament? No sé, com que hi ha tantes maneres que s'han anat canviant al llarg dels temps per qualificar. Bé, jo crec que a qui li toca fer aquesta avaluació primer de tot és a la ciutadania, que és qui haurà de valorar tant la feina feta com allò que proposem de cara a aquest nou cicle. Si ens haguéssim d'avaluar nosaltres mateixos, jo crec que hem fet una molt bona feina en unes circumstàncies a vegades molt difícils, com hem explicat en aquests micròfons moltes vegades, que hem avançat en determinats temes a nivell de ciutat, si parlem, per exemple, del tema de la situació de l'ocupació a la ciutat, si parlem també, per exemple, tot el que suposa avançar cap a una ciutat més sostenible, amb tot el que estem fent en l'àmbit de la instal·lació de plaques fotovoltaiques o l'oficina de transició energètica, si parlem també del que suposa l'impuls, per exemple, de l'economia social o la situació del parc empresarial d'aquí al Tecnocampus, per posar algunes matèries en aquelles en les que jo he tingut i tinc responsabilitat política, crec que podem fer una valoració notable en el sentit de que hem avançat de forma molt positiva i jo crec que això la ciutat i els ciutadans també ho valoraran en unes condicions doncs, molt difícils, no? I per tant jo crec que hem de fer una valoració molt positiva de que també hem de traslladar, jo crec que un missatge que està a les institucions, traslladar les inquietuds de les persones allà on es prenen les decisions, sigui a nivell local, regional o al nivell que sigui, doncs és important que la gent es pugui comprometre, i en aquest cas amb la política municipal, que ens puguem comprometre, no? És positiu que hi hagi persones doncs, que decidim doncs, fer aquest pas i per tant jo crec que podem fer una valoració positiva. Sempre es pot fer més, lògicament, i lògicament doncs, també m'hauria agradat, com algunes vegades hem parlat, poder avançar més en alguns temes que teníem a la nostra agenda, però bé, tenim ara 4 anys per endavant que en funció d'on ens
situï la ciutadania, doncs així farem. Per cert, no ha parlat o ho ha fet tangencialment sobre l'altra àrea que vostès tenen a l'Ajuntament de Mataró, que és el de l'habitatge. Mataró té oportunitats per la gent per trobar allò que diu la Constitució, el dret a la vivenda, vaja. Hem millorat. Malauradament, Mataró, com en general a tot el país, garantir l'accés al dret a un habitatge digne, que és un dret que està instaurat també a la nostra Constitució, encara ens queda molt camí per recórrer. No? Portem masses anys sense polítiques per garantir l'accés a l'habitatge, primer tot per part de la Generalitat, que és qui té la competència, que hauria d'estar fent la política en aquesta matèria, que porta masses anys sense fer res, ni estar, ni se l'espera, i això vol dir que des dels ajuntaments, com a administració més propera a la ciutadania, hem de fer tot allò que estigui a les nostres mans, tinguent consciència també dels recursos que en disposa. Mataró no és Barcelona. Barcelona ha liderat, per exemple, doncs, la creació d'habitatge del parc d'habitatge públic a tot l'Estat, és la ciutat d'Espanya que més habitatge ha generat, i en el cas de Mataró, dintre les possibilitats que nosaltres tenim, ho dic sempre, nosaltres hem fet en Comú Podem, i concretament la regidora d'habitatge, la meva companya, la Sarai Martínez, hem fet que l'habitatge torni a ser una prioritat pel govern d'aquesta ciutat. Hem projectat durant aquest mandat gairebé el mateix nombre d'habitatges públics que s'ha fet durant 40 anys de democràcia. És a dir, durant 4 anys hem fet pràcticament el mateix que s'havia fet a Mataró durant 40 anys en tots els àmbits, tant en l'àmbit d'ampliar el parc d'habitatge privat. El problema de l'habitatge és que les solucions no són ràpides, no? I que necessiten d'una inversió molt important, i això ens porta que molts dels projectes que hem engegat o que s'han iniciat no veurem aquests habitatges durant aquest mandat que acabem d'aquí poc, sinó que el veurem el proper mandat. Estic parlant, per exemple, de les promocions de la Ronda Barceló, que vam signar l'acord amb l'Incasòl, o del solar que tenim al carrer Xurruca, que generarà 60 habitatges més, que està també en licitació, està pendent d'adjudicar-se, o els projectes al barri de la Llàntia, també que tenim diferents solars que estem apostant per fer una cessió de sòl per cooperatives, o el projecte d'habitatge dotacional amb 16 habitatges per a gent gran que ja hem projectat, que de fet també està en concurs el projecte a Cirera, per posar-ne alguns exemples, o la mobilització del parc d'habitatge privat amb projectes que han sigut premiats internacionalment, com el projecte Lloguem, per donar més garanties als propietaris particulars i posar al mercat aquells habitatges privats, i també amb l'oficina de protecció de l'habitatge per protegir les persones davant dels abusos que moltes vegades, o discriminacions que de vegades pateixen. Jo crec que en l'àmbit d'habitatge hem estat exemplars en tot allò que es podia fer. Que és suficient? No. És insuficient. És clarament insuficient tenint en compte la situació d'extrema gravetat que estem vivint per l'accés a l'habitatge, perquè si fa uns anys enrere era una situació que afectava doncs, a persones que potser no tenien una feina o que estaven en una situació de situació econòmica molt, molt vulnerable, ara és molt més transversal, malauradament. No? Què vull dir amb això? O sigui, ara tenir una feina no és garantia que puguis poder accedir a un habitatge, depèn del sou, en funció de les garanties que puguis aportar. Veiem també, doncs, també com moltes persones, també en funció de la seva situació econòmica o en funció del cognom, doncs encara ho tenen més difícil perquè pateixen una doble discriminació. Vaja, en resum, hem fet més feina que mai, hem situat l'habitatge com una prioritat d'aquest govern a la ciutat, però encara és clarament insuficient davant de la necessitat que tenim en aquesta matèria. A Mataró portem uns mesos, per no dir anys, parlant del tema de les ocupacions de vivendes, d'habitatges, en dues vessants. L'ocupació feta realment per necessitat, que no provoca molèstia, diguéssim, per entendre'ns, al veïnat, i l'altra, aquesta que en diem delinqüencial, violenta, que a vegades, a més, també provoca moltes molèsties al veïnat per l'incivisme d'aquestes persones que ocupen. Serà segurament un dels temes que sortirà durant la campanya electoral.
des del govern se'ns està dient municipal que hi ha una contenció i que ha baixat aquest tipus d'ocupacions. L'altre dia, amb l'entrevista amb el cap dels Mossos a Mataró, ens deia que això és relatiu, perquè és fluctuant i ara sembla que pugui baixar, però després torna a pujar, és com una muntanya russa. Com valora vostè aquesta situació a la nostra ciutat? Bé, jo crec que, com dèiem abans, no, hem tingut i tenim encara una situació complexa, no? I que ve donada, primer de tot, per les dificultats d'accés a l'habitatge. Si no tinguéssim aquesta situació de dificultats, segurament tampoc tindríem els problemes que deriven d'aquesta situació. Segurament tampoc, si no tinguéssim milers d'habitatges buits a la ciutat, no tindríem el problema tampoc de les ocupacions, no? Perquè, lògicament, no té massa sentit, no?, que en una societat tinguem milers d'habitatges buits perquè hi ha, doncs, un grup reduït de persones que volen especular amb aquests habitatges, esperar el moment per vendre'ls, per generar la màxima ganància possible, i que al mateix temps tinguem famílies i persones sense casa. Això, qualsevol persona amb un mínim de sentit comú no ho troba lògic, no? I això és el que estem treballant. Ara bé, lògicament, jo crec que nosaltres hem estat també garantia i hem estat referent, no?, com una ciutat que ha posat totes les eines que la llei li permet per reduir els problemes derivats de les ocupacions, especialment d'aquelles ocupacions, com et referies tu, d'ocupacions delinqüencials, d'ocupacions delictives, no?, que generen un alt grau d'inseguretat, que generen un alt grau de molèsties pels veïns, i hem posat tota la cara a la graella per combatre aquest tipus d'ocupacions i també per combatre, doncs, aquelles persones amb actitud mafiosa, ho puc dir clarament, no?, doncs, que s'aprofiten de la situació, si pateixen una doble discriminació, no?, s'aprofiten de la situació de persones, de famílies que realment ho tenen molt difícil per accedir a un habitatge públic, o privat, perdó, que tampoc hi ha un parc d'habitatge públic per poder facilitar o poder ajudar en major mesures, i que llavors, doncs, veuen com aquestes màfies s'aprofiten d'aquesta situació per fer negoci, per vendre claus d'habitatges que han ocupats prèviament. Ara, jo crec que nosaltres hem estat també exemple de que el que tampoc podem permetre és que sigui una ciutat on l'accés a l'habitatge s'hagi de garantir per la via de la patada a la porta. Jo crec que com a força d'esquerres nosaltres no podem defensar això, perquè el que hem de treballar, el que hem d'apostar és per garantir que tothom pugui tenir l'accés a l'habitatge i combatre aquelles situacions en què realment s'estan generant situacions delictives, s'està generant una situació de conflicte, i jo parlo amb molts veïns i m'expliquen, no?, situacions que pateixen, que tenen por fins i tot a vegades, i aquí el que ens toca com a administració és estar al costat d'aquests veïns, que no poden fer una vida normal i tranquil·la com tothom hauria de poder fer en aquesta ciutat. Senyor Morales, fem una cosa. Vinga, hem començat parlant d'eleccions i tornem-hi, perquè vostès van fer un acte dissabte per la presentació de la candidatura d'en Comú Podem Mataró a les eleccions municipals d'aquest 28 de maig, i van, per cert, omplint l'Ateneu de la Fundació Iluro. Com valora aquest acte de presentació i com va anar? Doncs, efectivament, dissabte vam fer l'acte de presentació del conjunt de la nostra candidatura, i he de dir que estic molt content, molt satisfet de la resposta que ha donat la ciutat. Primer de tot, com tu apuntaves, per la participació, gairebé 200 persones que van omplir l'Ateneu de la Fundació Iluro, no?, en un dia, a més, en què es respirava il·lusió, en què es respirava ganes realment de fer les coses d'una forma diferent, ganes de molta gent que vol sumar per guanyar una ciutat amb més cohesió social, una ciutat més sostenible, una ciutat més feminista, una ciutat amb més i millors serveis públics, on presentàvem, a més, una llista que des d'en Comú Podem en aquesta ocasió hem volgut fer una llista a partir de persones de la ciutat, de rellevància de la ciutat, de tots els barris
de la ciutat, una llista molt renovada. La majoria de la llista, de fet, són persones que no són persones, que són persones independents, que no són persones que formin part d'algun dels partits d'En Comú Podem, que són persones destacades en l'activisme veïnal, cultural, del món de l'esport, del col·lectiu de persones nouvingudes, de l'àmbit de l'economia social, representatiu de tots els sectors i territoris de la ciutat, i jo crec que qualsevol que va poder compartir amb nosaltres dissabte va poder sentir aquesta il·lusió, aquesta emoció compartida de que podem avançar molt més, que podem créixer molt més, que podem ser la sorpresa en aquestes properes eleccions, i que tinc tota la voluntat amb aquest equip de poder ser doncs, l'alcalde de la gent comuna, de la gent treballadora d'aquesta ciutat. Ja veig que ja està posat en moda eleccions. Escolti'm una cosa, els ha costat confeccionar aquesta llista? Ho dic perquè en temes de política cada cop ens comenten que costa més trobar gent que es vulgui implicar, perquè això de la política desgasta molt, a vegades està mal vist fins i tot, allò, formes part d'una llista electoral, ui, és que alguna cosa en vols treure. La implicació també en general a les entitats, a l'associacionisme, tothom, totes les entitats i associacions també diuen cada vegada és més preocupant la poca incorporació de noves persones en aquest àmbit associatiu en general, pel que sigui, hi ha condicionants, la pandèmia, que cada vegada tenim una societat més individualista, i a més en el tema de la política, el que deia, la imatge a vegades, doncs això, el poc reconeixement que es fa a la política en general. Bé, començant per pel que preguntaves al principi, ens ha costat, sí, ens ha costat, però ens ha costat no en el sentit que hem tingut dificultats, sinó que ens ha costat perquè al final la llista són 27 persones i nosaltres doncs, teníem un equip molt gran de persones i que al final has d'escollir només o 27, no? O sigui, has d'escollir 27 persones que en conjunt pensem, no?, que puguin representar de la millor manera possible doncs, tot el territori, tots els àmbits de la ciutat, i ens ha costat molt, en aquest sentit, arribar a concretar quines són aquestes 27 persones, però no per una dificultat per poder tenir persones a la llista, i això diu també molt, jo crec, de la manera en què hem fet les coses, i també vull agrair moltíssim a totes les persones, perquè, com deia abans, la majoria no són persones que siguin del partit, són persones independents, i per tant, en aquest sentit, molt contents. Ara bé, és veritat que la política, malauradament, no és algo que estigui en un moment que sigui massa atractiu per la població en general, no? I jo crec també que això és en part degut a que, bueno, una mica entre uns i altres hem convertit la política en un esport gairebé de risc, no? En el sentit hem portat la política a un nivell de confrontació personal, no?, els darrers anys en general, no parlo de Mataró, parlo a nivell general, el món de la política amb un nivell de confrontació, fins i tot de persecució, no?, fins i tot, en el meu cas, en el cas dels comuns, hem vist de persecució fins i tot judicial, no?, de demandes fins i tot contínues per defensar els interessos de la majoria. Hem portat també aquesta política, ahir s'hi referia a l'entrevista que feia Yolanda Díaz, no?, aquesta manera de fer política, de voler derrotar a l'altre, no? Jo tinc una manera de veure la política molt semblant a la de Yolanda, no?, de dir, podem pensar diferent, podem tenir ideologies diferents, però ens hem d'entendre, hem de poder parlar, hem de poder arribar a acords, fins i tot hem de poder ser amics, malgrat tinguem idees polítiques diferents, però és veritat que la política requereix primer d'un nivell de sacrifici personal, que els que ho fem amb tot l'orgull, amb tota l'emoció, amb tota la responsabilitat, però és veritat que necessita d'un nivell de sacrifici, de dedicació de temps, no? I com que la política està tan... doncs hi ha un enfrontament tan gran, això que parlàvem abans, és veritat que hi ha persones, no?, que poden treballar en els àmbits més socials, etc., que quan han de fer un pas de posar-se en una llista, a la que sigui, doncs potser s'ho repensen 2 vegades, perquè en general al món de la política hem generat un ambient, jo crec que una mica hostil per una banda, i per altra banda
poc reconegut. Jo crec que, i no parlo per mi, jo crec que en general haurien de reconèixer més totes aquelles persones, independentment, insisteixo, de la seva ideologia, que decideixen durant uns anys de la seva vida dedicar-se a treballar per allò públic. Completament d'acord. Escolti'm, senyor Morales, aquest cap de setmana està marcat, entre altres coses, perquè han passat moltes coses a la ciutat, però està marcat per la celebració d'actes amb motiu per recordar la proclamació de la República, de la Segona República, el 14 d'abril, uns actes que van tenir un acte pròpiament el mateix 14, però com que era un dia laborable, al cap de setmana s'han fet una gran diversitat d'actes, amb homenatge als brigadistes internacionals, que van defensar la República també durant la Guerra Civil, al cementiri dels Caputxins, en el monument que hi ha, també amb l'acte de reconeixement i de record a Joan Peiró, afusellat després pel franquisme, i també un homenatge a les víctimes del franquisme en el monument que hi ha situat a l'Avinguda Amèrica en Passeig Cabanelles, i una representació, una lectura dramatitzada també el mateix diumenge. Com tenim el debat sobre la forma d'estat que necessita l'estat espanyol? És a dir, estem en una democràcia, però amb una monarquia parlamentària. El debat sobre si hi ha d'haver un canvi de règim en aquest sentit i posar una república en el lloc on ara hi ha una monarquia està obert? Com el valora vostè? Com l'enfoca? Bé, jo, lògicament, primer tot, com a persona que representa i que té uns valors clarament republicans, no? No pot ser d'una altra manera, no? Que hem participat tant com a espai polític com jo personalment en tots aquests actes en motiu de l'aniversari de la proclamació de la Segona República, i crec que també hem d'agrair, aprofito per fer-ho des d'aquests micròfons també, a l'Associació per la Recuperació de la Memòria Històrica, al grup per la Memòria Històrica de Mataró, per la tasca que porta ja molts anys fent, no? Per recuperar, per generar doncs, tots aquests actes que apuntaves tu ara mateix, en els quals nosaltres sempre hem participat de la seva mà, igual que amb les restes de forces polítics, i que a més ahir vaig poder participar i va ser tot un èxit la veritat també de participació. Bé, jo crec que estem en un moment en què, primer per les noves generacions, que jo crec que la majoria de la societat avui en dia no pot entendre que hi hagi persones que puguin heretar un càrrec, el que sigui, no? I menys el càrrec de cap d'estat, no? Que no puguem escollir de forma democràtica el nostre cap d'estat. Jo crec que és un anacronisme que tenim que no s'acaba d'entendre. Ara, hi ha les condicions ara mateix per poder impulsar aquest canvi de sistema? Doncs no ho sé, no? Jo sempre he defensat, o sigui, que sense oblidar els grans objectius, no? Hem de treballar cada dia en allò que li preocupa cada dia a la gent, no? I ara tenim grans reptes sobre la taula, des de la inflació, l'increment d'interès, no? de les preocupacions de que la gent no arriba a final de mes. Abans parlàvem del dret a l'habitatge, que la gent no pot accedir a un habitatge. Això no vol dir que haguem d'excloure aquest debat, però no tinc clar que hi hagin les condicions ara mateix per avançar cap a aquest canvi de model d'estat, que jo defenso, lògicament, i que la nostra força política defensa, però que hem de veure com ho fem per fer-ho amb totes les garanties, perquè ja hem viscut processos al nostre país, i jo crec que el que hem d'evitar de totes és avançar en processos que generin més divisió, que generin més enfrontament entre la societat, i per tant que hem d'avançar de forma conjunta. Però vaja, no m'imagino un altre escenari, no m'imagino les noves generacions que estan pujant avui en dia defensant un model monàrquic, que això té els dies comptats. Ara, serà d'aquí 5 anys o d'aquí 15? Això no ho sé, però que té els dies comptats ho tinc clar.
Molt bé, senyor Morales, escolti'm una cosa, ens queda res, un minut i mig per acabar, però vostè que és el responsable de la regidoria d'Ocupació i Empresa, parlem de l'atur, perquè tenim les dades del mes de març, que ens deien que tenim un atur ara mateix d'un 11,9%, quan el mes de març de l'any passat era pràcticament un punt més, és a dir, un 12,9%. Per tant, hem millorat, hem de sentir-nos satisfets? Bé, com deia, crec que ara aproximadament fa un mes, jo era, sempre dic, moderadament optimista, no? En el sentit de que crec, i així es van confirmant amb les dades, que l'atur anirà millorant, especialment ara després ja de Setmana Santa. Hem començat un mes de març positiu, no? que ha baixat en nombre de persones poquet, però és veritat que estem amb una taxa d'atur. Hem baixat el límit aquell que teníem del 12%, que no arribàvem aquí des de juliol de l'any 2008, per tant, feia molts anys que no arribàvem a aquesta situació d'atur, que a més, aquests mesos en general, d'aquí a l'estiu, al mes de setembre, en general són mesos positius per la Generalitat d'Ocupació, perquè hi ha una part de l'ocupació que genera a Mataró i a la comarca vinculada també molt a l'àmbit de serveis, de restauració, del turisme, i per tant que molt probablement, jo no tinc una bola de cristal, però sí que es comporta com anirà millorant, que estem millor que quan vam començar el mandat, malgrat haver patit la major pandèmia sanitària que puguem recordar els mataronins i mataronines, i per tant això ens porta a ser optimista. Estem allà on hauríem d'estar segons el meu criteri? No, encara hi ha més de 7.000 persones a la ciutat que estan en situació d'atur i hem de seguir treballant per generar oportunitats per a tothom, perquè tothom pugui tenir una feina digna, un habitatge digne i per tant poder viure dignament. Doncs ho deixem aquí, senyor Morales. Moltes gràcies, com sempre, per venir a l'entrevista de Mataró Ràdio i bé, ara ja ens anirem veient durant la campanya electoral i amb els diversos programes especials que farà també aquesta casa per cobrir la campanya. A la vostra disposició i segur que fareu una cobertura, com ens esteu demostrant, fantàstica i encantats d'estar aquí, com sempre. Doncs moltes gràcies, així ho farem. I ho deixem aquí. Demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adeu-siau i molt bon dia.